Doncs va, entrem per la porta falsa. Som-hi. Hola. Bona tarda. Hola. Que ho veig de sortir. Què tal, Jordi, com estàs? Avui presentem aquí aquest projecte que beneficia a més de 400.000 persones. Poca broma, segurament una inversió important, com vostès saben, de 3,2 milions d'euros, ho ha explicat molt bé el diputat, que beneficia tanta gent, segurament costaria de trobar una inversió que tingui un retorn social tan gran com el que farem aquí. Per tant, poden estar contents alcaldes, regidors, de la importància del que avui estem fent, que és molta. Fixin-se, a la Diputació de Barcelona, el nostre pla de mandat té una línia molt clara, es diu Connectem, no? I nosaltres som capaços de fer un projecte tan emblemàtic i històric per la mobilitat del Vallès com aquest. Fixin-se el que els dic, avui com a president de la Diputació, aquí a Madrid estic dient que això serà un projecte històric de mobilitat al Vallès i del serà. El serà segur. Saben per què? Perquè immediatament que estigui acabat hi haurà una ocupació cívica de la gent brutal. Ja els hi avanço. Serà brutal. És més, jo crec que ja podem començar a preparar l'ampliació perquè semblarà una autopista. És cert, la gent té ganes, necessita i en aquests moments pensa que la mobilitat sostenible, el fet de poder-nos comunicar en un territori més tan planer i tan agraït com és el Vallès, de la manera com la Diputació ho fa. I a més ho fem d'una manera que, a vegades en broma, en parlem d'hipostyle. Serà un projecte que segurament molta gent el vindrà a veure per copiar-lo i per poder extrapolar-lo a altres llocs i segurament a altres països d'Europa. No ens ho sabem creure a vegades i tenim projectes que són, jo penso, icònics. Aquest en serà un. Actuació total 4,1 quilòmetres, connectem tres poblacions, s'han equivocat perquè jo he mirat el nombre d'habitants i parlaríem no de 400.000 sinó de 430.000. Inici d'obres, la primera fase començaríem a la primavera 2019, segona fase, tardor 2019, termini d'obres, la primera fase seria 7 mesos d'actuació, segona fase, 10 mesos, inversió total 3.200.000, dividit en 1.100.000 la primera fase i en 2.016.000 euros la segona fase, la porta a la Diputació de Barcelona. Nosaltres creiem que, com hem dit dues vegades, si aquest és un bon exemple d'un nou concepte de mobilitat i de ciutat viària, ens donem per satisfets. Gràcies per ser avui aquí i agrair el treball que hem pogut fer, i això ens agrada fer-ho com a Diputació, amb el món local, amb els diversos consistoris que han hagut aquests anys, des que el president Marc Castells era diputat, anteriorment, ha passat molta gent, ho hem pogut treballar, però avui ja finalment arribem a port. Moltes gràcies per ser avui aquí presents. Ens hem de felicitar de que aquest projecte sigui una realitat. De fet, no hem fet res més que escoltar a la ciutadania, escoltar les entitats, les associacions del món de la bicicleta, tota aquella associacions que estan doncs al voltant de la mobilitat. No hem fet res més que escoltar les seves demandes i nosaltres, doncs, com a polítics tenim l'obligació d'atendre-les i de tirar-les endavant. Aquí s'ajunten dos reptes, o tres, diria, importantíssims que tenim. Deixeu-me parlar sobretot a la comarca. No? Avui estem aquí gràcies a que la Diputació, que és això, no? Al final aquesta gran eina que tenim de suport als ajuntaments, ha entès, no?, la importància, la significació que tenia connectar, millorar la connexió de les nostres ciutats, dels nostres municipis, i fer-ho, no?, principalment millorant el que és la seva pròpia xarxa de carreteres, afegint-hi un element que és bàsic per totes les carreteres del futur en aquest entorn metropolità.